Bona nit, nois i noies. Avui, a diferència dels altres dos dies, només em podeu sentir. Sentir, i si us ve de gust, també em podeu escoltar. Però no em podeu veure. I és que m'he amagat. M'he amagat, sí, preventivament, cautelarment, perquè tenia por. Tenia por de tants errors. En realitat, estic espavordit, esparverat. Tinc molta por dels errors. Em fan paura, autèntica paura. No puc veure'ls, no puc consentir-hi. No, però estic segur que entre tots ens en sortirem. Segur, segur que sí. Són errors de tota mena. Sintàctics, de lèxic, de pronúncia, de morfologia. Avui n'heu de trobar 13. 13, justament! 13! Som-hi, doncs. Ara no ens podem donar abraçades, ni ens podem donar petons. Donem-nos, però, una mica de temps. Que no hagin de dir mai, després d'aquesta experiència funesta, no és que no m'ha donat temps de fer tal cosa. No, cal donar-se compte que la vida l'hem de viure en plenitud. No doneu mai res per fet. No doneu pel sac. Em dóna igual, diem de vegades. Doncs no ho digueu, no. Deixeu que us doni l'aire, això sí. Deixeu que us doni el sol. Doneu una ullada a tot el que us envolta. I comprometeu-vos de debò amb els altres. Doneu per això el primer pas. Tant dona. Pot dir algú, doncs no, no tot s'hi val. Doneu-vos pressa, per si de cas. Si això fos un ordinador, us diria que li donéssiu a l'enter. Totes aquestes reflexions no us donen que pensar. Algunes, potser, fins i tot, us donen pena.